nit, l'alcalde de Vilaseca, Josep Poblet, defensa que la construcció d'una nova terminal de creuers al moll de Balears, en Aigües de Tarragona, no ha de suposar una renúncia al projecte del moll de creuers al contradic dels Prats, a la Pineda. Poblet recorda que el compromís de Vilaseca amb el port i assegura que el trasllat dels creuers en una nova ubicació en Aigües Tarragonines és només provisional. Diu també que a finals d'any es coneixerà la data d'inici del contradic dels Prats. Salou Mentre podria tenir fins a 4 nous hotels durant els propers anys. De moment, l'Ajuntament manté contactes amb diferents empreses i esperen que els projectes s'acabin tancant. L'anunci s'ha fet coincidint amb la inauguració d'un nou establiment hoteler. La Generalitat inicia els tràmits per incloure el Teatre Metropol com a bé cultural d'interès nacional. L'Ajuntament de Tarragona ha rebut ja la notificació. Actualment s'està treballant en l'estudi de l'estat de l'edifici per la restauració de la part patrimonial que s'hi han de dur a terme. Vilaseca recupera el plafó original de Sant Antoni Abat, una obra que va ser malmesa per un acte vandàlic. L'ha restaurat l'Escola d'Art de la Diputació, que també ha intervingut en una pintura d'autor desconegut que es troba a la biblioteca del municipi. I en esports, la plantilla del Nàstic dona la cara per José Antonio Gordillo, que afronta un ultimàtum diumenge a Lugo per salvar el seu càrrec. Fali recorda que l'actual entrenador ja va salvar els Grana la temporada anterior. Aquests són els titulars més destacats que ens deixa aquest dijous i que ara mateix els ampliem. Comença el Notícies 12. Com els dèiem, el president de la Diputació de Tarragona i alcalde de Vilaseca, Josep Poblet, ha defensat avui que la construcció d'una nova terminal de creuers al moll de Balears, en Aigües de Tarragona, no suposarà la renúncia de fer la terminal definitiva a la Pineda, el contradic dels Prats que s'ha de construir. El projecte diu que es desbloquejarà a finals d'aquest any. Per cert, que Poblet ha descartat absolutament el seu possible nomenament com a president de l'autoritat portuària. Davant l'anunci del projecte per construir el moll de Balears en Aigües Tarragonines, la nova terminal de creuers inicialment prevista davant la costa de la Pineda a Vilaseca, el seu alcalde Josep Poblet diu que la decisió no suposa cap tipus de renúncia al projecte del contradic dels Prats. Assegura que la mesura és tan sols una solució temporal per donar resposta al creixement del mercat creuerista. Hi ha un objectiu futur que és situar el moll dels creuers al costat del dic de Bric de la platja de la Pineda. I això és decididament així, perquè no pot ser d'una altra manera, perquè es vol vincular el creuerisme a la dimensió turística i no a la dimensió industrial. Què passa entremig? Que el port farà unes actuacions per dur a terme que els nous vaixells més grans puguin atracar en el moll de Balears. Segons Poblet, abans de l'estiu, Ajuntament de Vilaseca, Port de Tarragona i Generalitat van superar els dubtes sobre la lentitud en la tramitació del contradic dels Prats pels estudis mediambientals. En acabar aquest any, diu l'alcalde de Vilaseca, es coneixerà la data d'inici de les obres. I el 31 de desembre d'enguany hem de saber quan comencen les obres del contradic. No dic que hagin començat, dic quan començaran les obres del contradic, perquè així dissiparem qualsevol mena d'ombra de dubte i dissiparem aquest malentès que involuntàriament jo entenc que s'ha creat. L'alcalde Vilaseca recorda el compromís de la ciutat amb l'autoritat portuària, en especial en la tramitació de la futura zona logística de la Pineda, on el port disposarà d'uns terrenys de 100 hectàrees, 10 dels quals ja han entrat en funcionament amb la ubicació provisional d'aquests terrenys pel tràfic de vehicles Volkswagen. Altrament, el Port de Tarragona és una institució que depèn molt de l'Ajuntament de Vilaseca. Deixi'm afegir això també. En depèn tant com que de la futura zona d'activitats logístiques, que té 100 hectàrees, en depèn el futur del Port de Tarragona. I això passa per l'administració local de Vilaseca. Poblet, que ha sonat en les últimes setmanes com a possible successor de Josep Andreu a la presidència del Port, ha aclarit també aquesta opció. D'això no en soc en absolut responsable i sempre que m'ho han preguntat he dit que és fals. Recordin que sobre la resta de l'expansió del Port de Tarragona en parlarem demà al programa Interès aquí a TAC 12 al vespre amb l'entrevista al president de l'autoritat portuària, Josep Andreu. Encara de la plana econòmica i turística, Salou podria tenir fins a 4 nous hotels durant els propers anys. De moment, l'Ajuntament manté contactes amb diferents empreses i esperen que aquests projectes s'acabin tancant. Avui s'ha fet aquest anunci coincidint amb la inauguració precisament d'un nou establiment hoteler.
El nou hotel de 4 estrelles de Salou es troba al carrer Valls, en un edifici que havia estat d'apartaments i que s'ha remodelat completament. Va entrar en funcionament a l'estiu, però s'ha inaugurat ara. No és, però, l'únic establiment nou de Salou. El juny de l'any vinent obrirà el que s'està acabant d'enllestir al Cap Salou i, a més, hi ha 4 empreses interessades a implantar-se al municipi. L'Ajuntament de Salou manté converses amb elles i confia que alguns projectes es tanquin. En dos casos serien hotels nous i en els altres dos reformes integrals. Pel consistori, això demostra el potencial de Salou. Per tant, tots aquests elements configuren Salou com una destinació turística de primer ordre i això fa que la gent vulgui invertir al municipi. No? Com he dit, aquest hotel l'inaugurem avui, un altre el juny de l'any que ve i 4 possibles projectes que, sens dubte, demostren la vitalitat i la fortalesa de Salou com a municipi turístic i com a capital de la Costa Brava. El nou hotel Salou Beach té un centenar d'habitacions i s'adreça sobretot a un públic familiar. Propietat de l'empresa Vilasecana Vilalta Corporació, el gestiona la francesa Pierre en Vacances. Només tancarà un parell de mesos, entre finals de gener i finals de març. La gràcia d'aquest hotel és que tenim les habitacions grans i que enfoca molt bé amb la clientela familiar. También nuestro objetivo con este hotel es de alargar la temporada para dar más trabajo a toda la gente en esta zona y encontrar otro tipo de clientela que pueden venir a aprovechar de Salou durante los meses desde ahora hasta más tiempo durante el invierno. Precisament l'entorn d'aquest nou hotel, els carrers propers a Carles Buigues, es remodelaran. L'Ajuntament intervindrà per millorar aquesta zona i preparen també inversions per a altres indrets del municipi en base a un estudi que ha dividit Salou en 7 àrees d'actuació diferents. Vilaseca ha celebrat aquesta mateixa tarda una Junta de Seguretat Local extraordinària que ha presidit el conseller d'Interior, Miquel Buch. La trobada ha servit per aprovar el Pla Local de Seguretat 2019-2022 i també un document amb tots els plans de seguretat i d'emergències per Vilaseca. A banda, també s'ha fet balanç dels fets delictius del municipi. Vilaseca no despunta de la mitjana catalana i en alguns casos es troba per sota. Només hi va haver una època on es van produir robatoris amb força dins d'alguns domicilis, però finalment es van poder detenir 2 bandes organitzades. El conseller ha destacat la bona coordinació i feina que fan conjuntament amb la policia local i els Mossos d'Esquadra. Els fets delictius que hi ha a Vilaseca doncs, són uns fets delictius que no despunten de la resta del país, és uns fets delictius que s'acomoden amb les dades que tenim arreu del país. És més, hi ha segons quines dades que diguem-ne que Vilaseca està per sota d'aquestes dades delinqüencials. I aquest matí ha estat la consellera de Presidència i portaveu del govern, Elsa Artadi, qui ha visitat l'Ajuntament de Vilaseca. Artadi s'ha volgut interessar per com evoluciona el projecte del celler noucentista que hi ha al municipi, que recordem ha rebut 2 milions d'euros dels fons FEDER. Bona sintonia entre l'alcalde de Vilaseca, Josep Poblet, i la consellera de la Presidència, Elsa Artadi. La consellera és la primera vegada que visita el municipi ocupant aquest càrrec, però Artadi és coneixedora d'aquest territori. Va ser una de les impulsores de la modificació de la llei sobre els centres recreatius turístics quan hi havia el projecte de Barcelona World. I també va ser una de les que va participar de la convocatòria de la Generalitat del concurs del CRT que va acabar guanyant Hard Rock. De fet, la consellera ha destacat la importància del turisme al territori i el seu escrit al llibre d'honor de l'Ajuntament. Poblet ha fet de bon anfitrió i ha explicat les curiositats històriques i culturals de Vilaseca a la consellera. De fet, li ha regalat un llibre sobre el municipi. Corporació Municipal i consellera s'han pogut passejar pel centre històric Vilaseca i han conversat amb alguns veïns. L'alcalde ha explicat in situ a la consellera el projecte del celler noucentista, que s'ha de convertir en un pol d'activitat cultural i social de Vilaseca. Actualment s'està redactant el projecte i es preveu que tot plegat tindrà un cost de 7 milions d'euros, 2 dels quals han estat aportats pels fons FEDER, una competència que a dia d'avui penja de la cartera del Sertadi. Més qüestions polítiques. Aquest home que veu, en Jaume López, el 7è de la llista que va presentar la CUP a les últimes eleccions municipals, serà qui rellevarà Jordi Martí com a regidor a l'Ajuntament de Tarragona. L'Assemblea Local de la CUP ha consensuat l'elecció de López com a nou regidor després que Jordi Martí hagi confirmat la seva renúncia a l'acte no poder comptabilitzar la seva dedicació amb l'Ajuntament amb la seva feina. Martí formalitzarà la renúncia en la propera sessió plenària i la CUP
CUP confia poder realitzar els tràmits necessaris perquè d'aquí a dos plens López ja pugui exercir com a regidor. Per la seva banda, Martí ha assegurat que, tot i renunciar a l'acte, continuarà vinculat a l'Assemblea Local de la CUP i a la política municipal. Jo no seré membre del grup municipal, diguéssim, en nòmina, per tant no podré participar al ple, no podré participar en algunes de les comissions que només admeten regidors i regidores, però sí que podré participar en moltes altres parts de l'Ajuntament, perquè continuaré formant part del grup municipal i evidentment també de l'Assemblea Local de la CUP. Ja fa mesos, fins i tot anys, que David Rovira havia confirmat que no es tornaria a presentar com a alcaldable de l'Espluga de Francolí. Ara hem conegut qui el rellevarà. Serà Jordi Torra, membre del govern local en aquestes dues anteriors legislatures. Comencen a aclarir-se les candidatures per les eleccions municipals a l'Espluga. L'actual portaveu de Convergència i Unió, Jordi Torra, encapçalarà una candidatura, segurament sota la marca de Junts per l'Espluga. Jordi Torra ha estat regidor de l'equip de govern en les darreres dues legislatures i ara, davant la renúncia de David Rovira de revalidar l'alcaldia, Torra prendrà el relleu com a candidat. La llista que encapçalarà voldrà donar continuïtat al projecte de 16 anys de Convergència, però planteja certs aires de canvi, d'entrada prescindint de les sigles i amb un equip format per molts independents. Els qui està clar que no continuaran junt amb Rovira són Joan Amigó, que deixarà el consistori després de 27 anys, i Maria Jesús Martín, després de 16 anys al govern. Tot i això, Jordi Torra vol fer bona l'experiència al capdavant del consistori. Els reptes estratègics per al municipi, segons el candidat, seran les infraestructures, garantir feina per als joves i seguir treballant en l'àmbit social, a més d'altres eixos destacats. Cal seguir insistint amb la indústria, cal seguir treballant per la cultura, que és un factor molt important. Jo, com a regidor de cultura, també durant aquests 8 anys, sempre he fet una mica aquesta feina de difondre que la cultura és una de les claus de l'educació i del creixement com a poble. Seguir treballant per la cultura, apostar per aquest àmbit, també, i pel turisme, evidentment, com ja s'ha anat fent, perquè són ara, en aquest moment, puntals forts del nostre municipi i que s'ha de seguir vetllant i no s'han d'abandonar. Amb tot plegat, Torra arribarà a les municipals després de l'apretada victòria de Som Espluga el 2015. El candidat de Junts per l'Espluga creu que la seva llista també incorporarà el factor canvi, però no es mulla en preveure possibles resultats. Pas endavant important per la preservació del Teatre Metropol, la seva declaració com a bé cultural d'interès nacional. L'anunci coincideix amb l'any Jujol, que commemora els 70 anys de la mort de l'arquitecte. La Generalitat ha iniciat els tràmits per incloure el Teatre Metropol al catàleg de béns culturals d'interès nacional. L'Ajuntament de Tarragona ha rebut ja la notificació, que així ho testimonia, en un moment en què s'està treballant en l'estudi de l'estat de l'edifici per determinar els treballs de restauració de la part patrimonial que s'hi han de dur a terme. En aquest sentit, des de l'Ajuntament s'aplaudeix la iniciativa de la Generalitat, que pot obrir portes a subvencions que puguin ajudar a finançar el projecte de restauració. I ara el que s'adjudica és la redacció del projecte i els estudis previs per definir què s'ha de fer. Sí? Per tota la restauració de la part patrimonial. Amb aquest projecte que encarrega l'Ajuntament i estudis previs, juntament amb la declaració de bé d'interès nacional que està fent la Generalitat en paral·lel, ens permetrà poder anar a buscar finançament a l'Estat i fins i tot a Europa, depèn de les línies que estiguin obertes, per poder consolidar molt bé i tenir les millors condicions al Teatre Metropol, que és una meravella. L'anunci coincideix amb l'any Jujol, que commemora els 70 anys de la mort de l'arquitecte i els 140 del seu naixement, que Tarragona celebrarà descobrint el llegat modernista de la ciutat. Per fer-ho, s'ha programat durant 5 dissabtes des del 27 d'octubre una ruta guiada per la Tarragona modernista que conduirà l'expert en modernisme i en l'obra de Jujol, Josep Maria Boqueres, i que aproparà els interessats a punts emblemàtics com la Casa Ximenis, el mausoleu de Jaume I o el Col·legi de les Teresianes, entre altres, en final, al Metropol. D'altra banda, també s'ha convocat un concurs de fotografia a través d'Instagram. Tothom qui vulgui pot publicar imatges d'elements modernistes a l'etiqueta Coixinet TGN Modernista fins l'11 de novembre.
El fotògraf Ramon Segú Chinchilla ha estat distingit amb el diploma al Mèrit Cultural de Tarragona. Es tracta d'un guardó que reconeix la seva trajectòria professional i la cessió que va fer a la ciutat del Fons Fotogràfic de la Família. A més, també ha rebut un diploma, en aquest cas el Mèrit Cívic, Rosa Sans, per la seva tasca realitzada al barri del Serrall, indret al qual sempre ha estat vinculada. Va rebre aquesta distinció molt emocionada. A més, es va atorgar el diploma al Mèrit Esportiu a títol pòstum a Josep Elias Juncosa per la tasca realitzada com a periodista, divulgador i promotor de l'esport. Vilaseca ha recuperat el plafó original de Sant Antoni Abat, una obra que va ser malmesa per un acte vandàlic. L'ha restaurat l'Escola d'Art de la Diputació de Tarragona, que també ha intervingut en una pintura d'autor desconegut que es va trobar a la biblioteca del municipi. És el plafó de Sant Antoni Abat, una obra en honor a un dels copatrons de Vilaseca. Va ser víctima d'un acte vandàlic i ara la unitat de restauració de l'Escola d'Art de la Diputació situada a Tortosa l'ha recuperat. Ha estat una feina llarga i que ha tingut diferents fases. Les parts més mecàniques i més de neteja de tots els morters que tenien, doncs la van fer alguns alumnes dins d'uns cursos de restauració de material etnològic i després doncs es va intervenir a la unitat de conservació i restauració i bé, ha estat d'alguna manera doncs, recuperar la forma, recuperar doncs, les pèrdues que tenia i adherir a tots els fragments petits. Estava situat al portal de Sant Antoni, on actualment hi ha una reproducció i data dels anys 60. Un moment en què Vilaseca va viure una gran transformació. El plafó és un element emblemàtic que el municipi ha recuperat i més endavant es decidirà el seu futur. Vam decidir que era un treball en ceràmica de prou valor i de prou significació històrica com per a fer-ne una restauració. Per tant, un dia de goig, perquè aquestes coses són molt boniques i dignifiquen també la consciència col·lectiva d'una ciutat i dels seus ciutadans. Tenir respecte pels signes del passat i projectar-los al futur perquè les noves generacions el puguin conèixer. A més del plafó de Sant Antoni, l'Escola d'Art també ha intervingut en una pintura sobre tela d'autor desconegut i que possiblement data del segle XIX. En aquest cas, però, l'actuació ha estat mínima perquè l'obra presenta moltes capes de pintura i això dificulta la seva intervenció. Es va trobar emmagatzemada a la Biblioteca de Vilaseca. Moment ja per fer la pausa per la publicitat. Tornem de seguida amb la informació esportiva. Escoltarem Fali, un pes pesant del vestidor del Nàstic que ofereix tot el seu suport al tècnic José Antonio Gordillo. Fa dos dies vam fer públic que l'entrenador afrontarà un ultimàtum diumenge a Lugo, però la plantilla considera que la culpa és de tots i que hi ha motius per confiar en el tècnic que va salvar l'equip la temporada passada. I després dels esports entrarem a l'exposició que es pot veure fins diumenge a la capella del Roser de Valls. I veiem una mostra d'algunes de les millors fotografies que es van captar durant l'últim concurs de castells de Tarragona. Ara mateix tornem. La plantilla del Nàstic vol que Gordillo continuï a la banqueta. Avui hem sentit què ha dit un dels pesos pesants del vestidor. Sergi, bona nit. Què tal? Bona nit. Recordeu que diumenge passem per Lugo i que vam avançar fa un parell de dies que Gordillo té l'ultimàtum sobre la taula. Si perd a Galícia, serà destituït. És habitual que els jugadors veterans en aquesta situació surtin davant els mitjans i diguin que ells també tenen la culpa, però tenim la sensació que aquest cop la sinceritat prima en aquest vestidor grana. Ho diu Fali i també ho diuen altres pesos pesants en privat. No entendrien el canvi a la banqueta del Nàstic, perquè Gordillo va salvar l'equip la temporada passada i per la plaga de baixes en aquest inici de temporada. A dos punts de la permanència, escolteu un dels jugadors importants de la primera plantilla del Nàstic. No és una frase feta perquè ho diu Fali i ell mai parla si no és des de la sinceritat d'un home que es deixa la pell a la gespa. El vestidor defensa Gordillo ara que l'ultimàtum és oficial. Dimarts vam avançar que en cas de derrota a Lugo el Consell d'Administració culparà l'actual tècnic i l'acomiadarà. Nosotros estábamos con el míster a muerte, lo sabe. Al final él fue el que nos salvó el año pasado en las últimas tres jornadas. Está haciéndolo bien, está trabajando muy bien.
la verdad, pero bueno, al final es cosa de todos, no es cosa del míster. Yo creo que es más fácil echarle la culpa a uno que a 24. Yo creo que nosotros tenemos mucha culpa. Poques vegades els futbolistes defensen amb tanta claredat un entrenador. L'equip considera que cal tenir en compte la multitud de baixes i l'infortuni de dies puntuals com els del Tenerife i el Cádiz. Però serà complicat que la cúpula escolti la veu del vestidor. La trencadissa envers la banqueta és greu. El equipo yo lo veo bien, la verdad es que claro, el problema es que en media hora el Alcorcón te mete 3 goles y eso genera muchas dudas, pero claro, también en Cádiz estuvimos muy bien y no ganamos, que es lo que digo, que es mucho más fácil echarle la culpa a uno que a 24, como he dicho antes, pero bueno, nosotros a seguir trabajando, que seguramente vamos a dar la cara al Lugo y seguramente sacaremos un buen resultado. Demà sabrem si Mejías i Manu Barreiro poden ser les úniques alegries de la convocatòria del Nàstic a Lugo, on de nou Gordillo haurà de completar invents per formalitzar l'11 titular amb garanties. Només 2 punts separen l'equip de la zona de descens. Doncs molta sort, demà farem la prèvia amb l'entrenador José Antonio Gordillo. Hem passat també pel pavelló de Sant Pere i Sant Pau perquè portem 2 setmanes de Lliga a la Superliga 2 i el conjunt cooperativista no coneix la derrota. Portaven més d'un any sense guanyar i han començat de la millor manera l'any del descens i de la tornada a la segona categoria del vòlei estatal. Són campions de la Lliga Catalana, van guanyar a casa, van guanyar a domicili contra 2 dels millors equips de la categoria i ara ho intentaran fer de nou aquest dissabte a partir de les 8 del vespre. Hem parlat amb un dels jugadors importants d'aquesta plantilla abans de jugar contra el Xàtiva, un altre clàssic de la Superliga 2. Quin és el sabor de la victòria i de la ratxa positiva per fi en Lliga del vòlei Sant Pere i Sant Pau? No ho recordava així per la Lliga, bueno, per la temporada passada, però sí, senta molt bé una victòria, després el bon rotllo, els entrenaments amb els companys, doncs es nota, perquè l'any passat, vulguis o no, no és el mateix arribar un dilluns havent perdut 3-0 de pallissa que havent guanyat 3-1 a casa d'un rival bastant dur. En bàsquet i a la Copa Catalunya, el TGN desconeix encara què passarà amb el partit ajornat diumenge passat per incompareixença de les Corts, el Sagrat Cor. Les barcelonines no van desplaçar-se davant els imminents ruixats previstos, però que encara no havien començat al camp de Tarragona. Ara la federació ha obert un expedient sancionador. Té uns 10 dies el conjunt barceloní per presentar al·legacions i per finalment saber si el partit s'acaba als despatxos o es juga a la pista. Mentrestant, el TGN Bàsquet és penúltim amb 1 victòria i 4 derrotes i dissabte passarà per la pista de l'Igualada, una de les pistes més complicades de la primera divisió del bàsquet de Catalunya. Recordeu, aquesta nit, després de l'auditori, tenim triple. Avui el convidat del programa serà Marc Morales, jugador del Salou. Diumenge a les 6 de la tarda matrem en directe al Salou Esparreguera de Lliga EVA. Temps ara per obrir ja pàgina cultural, per conèixer la ciutat de Tarragona a través de llegendes i misteris. És en la segona edició del Terrorífic que podrem trobar rutes de llegendes i històries amagades a la part alta. Com a novetat, el cicle també presenta una visita guiada a la necròpolis paleocristiana per conèixer l'inframunt dels romans. El programa es completa amb una visita al cementiri de la ciutat, posant èmfasi en històries provenients de la Guerra del Francès. Tot en una oferta que des del Patronat de Turisme destaquen com una peça més de l'explicació de la història de Tarragona, en aquest cas vinculada a la festivitat de Tots Sants. Al voltant de Tots Sants sabem que hi ha moltes programacions, però aquesta només es pot viure a Tarragona. Podem viure programacions al voltant de Tots Sants d'altres localitats, però aquesta és genuïnament tarragonina, autèntica, singular, i sens dubte enriqueix el nostre relat de la ciutat que millor explica la seva història. Avui acabem amb l'exposició que es pot veure fins aquest diumenge a la Capella del Roser de Valls. Una mostra d'algunes de les millors fotografies que es van poder captar durant l'últim concurs de castells de Tarragona que va guanyar la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Els deixem, doncs, amb aquestes imatges que acabin de passar. Un molt bon dijous. Ens veiem demà. Adéu-siau.